de noves tecnologies de l'Ajuntament de Sabadell dintre de lo que és el programa Sabadell Ciutat Intel·ligent. D'acord? Llavors, una de les vessants doncs, de la ciutat intel·ligent que estem doncs, promovent a Sabadell és el tema de l'eficiència energètica. No? És segurament una de les potes principals, perquè bueno, l'eficiència energètica és com un caramel, creiem, pels ajuntaments, perquè doncs, inverteixes i després et redunda en un estalvi. No? Això no totes les inversions que fas en Smart City et representen el mateix. Quan tu doncs, inverteixes no sé, en el super sensor doncs, de zona blava, per exemple, doncs, bueno, per trobar-li els estalvis doncs, ho has d'explicar molt i molt bé, sobretot als responsables pressupostaris de l'Ajuntament, per convèncer-los de que val la pena fer la inversió. No? En canvi, quan estem parlant d'eficiència energètica, ja sigui doncs, monitorització, ja sigui telegestió, o ja sigui doncs, altres coses, com podria ser il·luminació LED, realment és molt més fàcil de justificar, perquè pots presentar un quadre d'estalvis i d'aquesta manera pots recuperar la inversió. I una mica la meva presentació, no, en la propera hora, més o menys, doncs serà una mica explicar-vos el que hem fet a l'Ajuntament de Sabadell. Tampoc no des d'un nivell tècnicament molt elevat, no crec que us vingui a descobrir res en quant a tecnologies. Això potser algun detall sí, però no serà el principal, però sí sobretot donar-vos un missatge molt en positiu de que cal anar a l'eficiència energètica, és una necessitat. És obvi que les tarifes elèctriques o les tarifes en general de l'energia estan pujant cada any. Això ens podria fer pensar de dir no, és que no val la pena fer-ho perquè igualment les tarifes sempre estan pujant. Doncs és ben bé el contrari. No? Precisament perquè les tarifes estan pujant és necessari fer aquest esforç d'estalvi. No? I una mica serà aquest aspecte el que us intentaré explicar. El primer és també una nota més anecdòtica, no? Que és cada vegada realment l'eficiència energètica està més vinculada a les TIC. I per això, doncs, per exemple, tenim el cas aquest de Google, no? Que s'ha llançat, que és una empresa clarament tecnològica, no? Que s'ha llançat a construir una planta solar de producció d'energia solar en un desert dels Estats Units que segons diuen, doncs, és la planta més gran de producció d'energia solar que hi haurà als Estats Units. No? Per tant, amb això es demostra una mica que cada vegada més l'eficiència energètica mira cap a les TIC i que les empreses TIC, es diguin Google o es diguin d'una altra manera, estaran més presents en aquest sector. No? Lògicament, aquí hi ha internet pel mig, que és l'element essencial, no? Que és el que fa que aquestes empreses cada vegada tinguin més interès en aquest tema. No? Llavors, el que considerem nosaltres des de Sabadell és que, òbviament, sense TIC no hi pot haver eficiència energètica, perquè és el pas previ imprescindible. No? Si no puc mesurar els meus consums energètics, si no puc mesurar doncs, el dia que ho tingui, no? les meves instal·lacions d'energies renovables, no podré mai millorar. No sabré doncs, on estic en aquell equipament on estic gastant més llum de la que toca, en allà on tinc una fuita d'aigua doncs, en el sistema de reg d'esparts i jardins. Bé, tenim la necessitat d'invertir en instruments de mesura, en instruments de monitorització, perquè d'una altra manera no podem al final atacar, fer que els usuaris dels equipaments tinguin bons hàbits energètics si jo no els hi puc dir, escolta'm, en aquest equipament esteu gastant el doble que en l'altre. Mireu a veure què esteu fent amb aquestes llums que estan enceses o què esteu fent amb aquesta aigua calenta que l'esteu malgastant, etc. No? Per tant, les TIC són essencials i són menys potser vistoses que altres tipus d'inversions. No? És a dir, nosaltres, per exemple, doncs hem fet una inversió molt important en llums LED que té un estalvi directe molt, molt contundent. No? Les inversions en eficiència energètica vinculades a TIC que hem fet són menys vistoses. No puc dir estalvis de milions d'euros per cada una d'aquestes actuacions. Però, en canvi, la suma de totes elles sí que tenen un impacte important. No? I, sobretot, també creiem que és important perquè donen un missatge molt fort al ciutadà. Si el ciutadà veu que l'Ajuntament s'està implicant doncs, en aquest tema, si veu que, per exemple,
doncs està telegestionant el reg dels parcs i jardins, està telegestionant la climatització. Si el ciutadà veu que s'estan instal·lant doncs, una tonteria com poden ser els sensors de presència en els edificis municipals. Fins i tot si es fan campanyes, de, com s'ha fet, per exemple, en el cas de Sabadell, campanyes pilot d'instal·lació o de cessió de comptadors intel·ligents a les llars. Al final, tot això és una taca d'oli que acaba fent doncs, que els resultats vagin molt més enllà de l'Ajuntament. No? Si a més a més doncs, podem implicar les empreses energètiques en aquesta història, doncs molt millor. A vegades no és fàcil, però bueno, no, hi ha experiències i bueno, nosaltres doncs, també estem treballant o intentant-ho, no? Amb la gent d'Endesa, de Gas Natural, si s'animen a fer doncs, proves pilot a edificis, a habitatge social, bueno, veurem, doncs, tenim expectatives de que es pugui fer alguna actuació en aquest sentit. No? Després també hi ha una altra cosa molt important, no? Que és que ens parlem entre nosaltres, no? Que una mica és el que estem fent aquí, no? Els municipis, les entitats locals, també les altres administracions, no? A través de Local Red. Nosaltres aquí hem posat l'exemple de la Red Espanyola de Ciudades Inteligentes, no? Que és una entitat que es va crear ja fa un parell d'anys, no? I en allà doncs, es reuneixen doncs, uns 50 municipis de tota Espanya. La idea és molt de compartir experiències i ho veiem molt interessant també perquè tinguem un criteri. No? A vegades els ajuntaments poden tenir la dificultat de que bueno, tenen la visió de l'empresa privada que doncs, ve doncs, amb un esperit, com és lògic, no? De comercial, no? Però està bé tenir també un criteri tècnic previ i això és el que ens dona estar en aquest tipus de xarxes. No? Ens dona criteri tècnic, ens dona coneixement d'altres projectes que s'estan fent, projectes, per exemple, europeus. No? Hi ha algun projecte en l'àmbit precisament de monitorització com el projecte Smart Spaces que liderarà l'Ajuntament de Múrcia, per exemple, que nosaltres doncs, no hauríem tingut coneixement si no fos a través de la RECI. No? I després una altra figura que aquí deixo apuntada, no? Que és la figura del gestor energètic. No? Està molt bé instal·lar els instruments de monitorització i hi ha d'haver algú que allò ho sàpiga interpretar. No? Jo, en aquest cas, per exemple, no sóc un expert en la matèria energètica, bé, veuria doncs, les dades de monitorització i potser no sabria trobar la causa. No? Llavors, independentment de que cada vegada el software vagi evolucionant més i que cada vegada siguin més intel·ligents, no? I ens puguin donar més orientació de les causes, de per què ens estan passant aquells consums que se'ns estan desbordant o per què no estem arribant a tenir la producció energètica que voldríem, és important tenir una persona dintre l'Ajuntament que fixi el criteri i que sigui capaç de donar doncs, recomanacions respecte doncs, a estalvis que es poden aconseguir. Moltes vegades no es tracta d'invertir res. Això també és una cosa important. No? A vegades és només canviar la programació del reg, a vegades és només canviar l'horari de neteja dels edificis, avançar-lo mitja hora, a vegades és només, doncs, com és el cas de l'enllumenat públic, reduir baixar la intensitat de la il·luminació perquè estàvem tenint unes intensitats d'il·luminació molt per sobre del que marcava la normativa. Llavors, bueno, doncs, no és només, quan parlem nosaltres d'un estalvi molt important de les LED, doncs ho venem així, no? Però en el fons, en el desglòs de tot això, una part molt important de l'estalvi ve de, pura i simplement, d'haver baixat la intensitat d'il·luminació. I això doncs, ho hem fet perquè hem vist els consums, tenim ben analitzat, tenim telelectura dels consums i d'aquesta manera doncs, veiem fins a on podem arribar per estar d'acord amb la normativa. No? Per tant, aquesta figura del gestor energètic és bàsica i ens està ajudant molt, no?, a comptabilitzar tots els estalvis que podem aconseguir. Perquè, com deia abans, d'una altra manera és impossible o és difícil vendre internament, no?, dins l'Ajuntament, en els responsables del pressupost, que allò que tu els estàs proposant invertir realment té un rendiment. Si tens una persona tècnicament especialitzada que ho pot demostrar amb números a la mà i amb estudis d'amortització, doncs ens ha facilitat molt el camí per fer inversions que ens diuen en altres ajuntaments que no han pogut fer o que estan tenint més dificultats per fer per temes d'un cert bloqueig a les àrees jurídica i econòmica. No? Tot el tema de les empreses de serveis energètics, per exemple,
Doncs, bueno, l'altre dia, en una taula al Centre Tecnològic de Catalunya es comentava que està costant molt de fer-les perquè les àrees jurídica i econòmica no s'acaben de creure tot aquest rendiment que hi ha al llarg del període del contracte amb una empresa de serveis energètics. Nosaltres, doncs, gràcies a aquesta figura del gestor energètic, hem aconseguit una mica donar-li la volta i aconseguir convèncer-los de que això realment implica un estalvi, no? I bé, doncs ara explicaré una mica més en detall en què ha consistit. Després també un altre missatge molt important és el tema de que no ens hem de parar, o els ajuntaments no s'han de parar per la manca de recursos, com a mínim en el camp de l'eficiència energètica. Hi ha maneres de finançar aquestes inversions. Com a mínim a l'Ajuntament de Sabadell ens n'hem sortit amb algunes, no en tot, perquè tampoc no aconseguim anar a tots els llocs o no aconseguim treure diners de tots els llocs on ens agradaria, però és cert que, per exemple, doncs, en l'àmbit de la Diputació de Barcelona hem trobat molt bona col·laboració. La Diputació de Barcelona va ser beneficiària d'una subvenció del Banc Europeu d'Inversions amb el projecte Helena. I doncs després això a nosaltres ens va permetre redactar projectes de millora de l'eficiència energètica de l'enllumenat públic i ara ho estem fent també en els equipaments municipals. I a partir d'aquí doncs, hem pogut treure doncs, aquests contractes amb empreses de serveis energètics que us comentava. Per tant, es poden fer coses. També hi ha un àmbit molt important ara que segurament tots coneixeu, que és el tema dels projectes europeus d'innovació, tot el que seria l'Horizon 2020, que ja està, doncs, ja està funcionant, diguéssim, ja estan el període de convocatòries obert des de l'11 de desembre passat. I en aquí doncs, també hi ha moltes àrees de monitorització, o sigui, la Unió Europea no et pagarà tant la gran inversió, però sí que doncs, està apostant molt per la monitorització, està apostant molt pel software relacionat amb monitorització. I bueno, ja hem identificat un parell o tres de projectes que podrien estar que podrien ser interessants, no? De gestió de demanda energètica en illes d'edificis, també d'implicació del ciutadà, és a dir, de per exemple, intentar canviar els hàbits del ciutadà, usuari dels equipaments a través de lo que se'n diu el gaming, no? D'oferir-li jocs que l'ajudin a millorar els hàbits energètics. I, per últim, un projecte bueno, que és el projecte estrella per Smart Cities, no? Que és el que et demana integrar la part d'energia, mobilitat i TIC, no? En un mateix còctel. I bueno, aquí doncs, bueno, personal, o en tot cas l'Ajuntament de Sabadell intentarà presentar-s'hi, intentarà doncs, vincular d'alguna manera tot el tema de mobilitat i d'energia, que bueno, a ningú se li escapa que un dels punts clau per vincular-ho és el vehicle elèctric. I també doncs, intentar implicar el ciutadà, no? Que és una cosa també molt important en els projectes europeus. En aquest cas seria més per la part de mobilitat, però intentar que el ciutadà, a través del seu telèfon mòbil intel·ligent, sigui capaç de comunicar amb l'Ajuntament doncs, no només la seva ubicació, sinó també altres temes de la seva, per exemple, de la seva mobilitat, de quines rutes de transport públic i privat està utilitzant. I tot això lligat per les TIC amb una plataforma, no? Amb un software que integri a les tres àrees, o les dues àrees, l'àrea d'energia i l'àrea de mobilitat. Això també és un tema que en els projectes europeus d'eficiència energètica ens trobem que està sortint molt, no? Tot el tema de la integració. De dir, no fem compartiments estancs, monitorització per aquí, telegestió per allà, fins i tot doncs, això, energia per un costat i mobilitat per l'altre, sinó que intentem vincular totes aquestes àrees. A nosaltres, per exemple, bueno, aquí faig una mica d'autobombo, hem tingut algun reconeixement en aquest aspecte d'això, de la integració, d'aquests plantejaments que estem fent, doncs, d'integrar àrees diferents, com seria doncs, aquest premi que vam tenir en l'últim Congrés de Barcelona, no? Com a finalista.
d'uns premis amb qui competíem amb Rio de Janeiro, amb Berlín, amb Copenhagen. Bueno, vull dir, mai ens hauríem pensat que podríem estar en aquesta llista, no? I al final no hem fet res especial, és només fer l'esforç d'anar-hi i vamos, estar, diguéssim, a l'abast de tots els municipis, no? Per tant, doncs, es poden fer coses encara que l'Ajuntament no tingui la disponibilitat financera per fer-ho, no? I és el cas de l'Ajuntament de Sabadell, que en aquests moments doncs, tenim una situació que no permet fer moltes inversions o permet fer menys inversions de les que fèiem fa 5 anys. Però tot i així, doncs, déu-n'hi-do les coses que es poden fer en el camp específicament de l'eficiència energètica, no? Per això que deia, perquè hi ha uns estalvis derivats que es poden, que permeten una amortització al llarg del temps. Tot això té un marc normatiu i una mica ens ajuda a entendre també com ha canviat, no? Com ha evolucionat una mica el tema de l'eficiència energètica, que en un principi es plantejava com una cosa vinculada únicament a sostenibilitat i a poc ha anat evolucionant cap a l'aspecte de Smart City i sobretot també cap a l'aspecte d'estalvi econòmic, no? Nosaltres, per exemple, la normativa que una mica la normativa municipal que empara totes aquestes actuacions que estem fent de monitorització, telegestió, etc., se centrava molt en la part de sostenibilitat. Per exemple, doncs, fixar una fita de reduccions d'emissions de CO2 que vam aconseguir. Hem de dir aquí amb una certa modèstia que no la vam aconseguir únicament per les actuacions de monitorització, sinó que ho vam aconseguir també perquè la crisi econòmica ha fet que l'activitat econòmica hagi baixat molt i al final la contaminació ambiental també ha baixat, no? Evidentment, el que hem fet de monitorització i d'inversió en TIC ja ha tingut el seu efecte, però amb modèstia hem de dir que és un efecte, doncs, petit, important, sens dubte, però que no és l'efecte principal, no? Però en tot cas ha contribuït amb aquesta reducció d'emissions. I també doncs, l'Agenda 21 més 10 local també planteja un objectiu molt ambiciós pel 2020, no? Que és aquesta doncs, 20% de reducció del consum d'energia primària, 20% de reducció dels gasos d'efecte hivernacle. Per tant, doncs, bueno, està clar que ens hem de posar les piles en aquesta matèria, que no podem deixar de banda cap mesura d'eficiència energètica que puguem adoptar, no? I sobretot també una cosa molt important, crec, de la part de TIC en eficiència energètica és que és un tema políticament neutre. És a dir, així com tot el que seria producció d'energies renovables és una cosa que sabeu que, com a mínim a Espanya, i ara sembla que també a nivell d'Unió Europea, no se sap encara si es vol potenciar realment o no, el tema de l'eficiència energètica o de les TIC aplicades a l'eficiència energètica, ningú hi veu problemes. És a dir, aquí hi ha via lliure, ningú, doncs no hi haurà o no preveiem que hi hagi cap peatge per instal·lar un comptador, doncs un analitzador de xarxa o per instal·lar un sensor de presència. Per tant, en aquest sentit, doncs animar-vos a que tireu endavant els projectes que us plantegeu en aquesta línia, no? És cert que hi ha un petit hàndicap, no? Que és que les empreses energètiques encara no ens donen les dades dels comptadors intel·ligents, no? Per exemple, doncs a Sabadell ens trobem que hi ha el nostre enllumenat públic, pràcticament el 100% dels quadres disposen d'un comptador intel·ligent. Però en canvi no tenim, com a ajuntament, no tenim accés a aquesta informació, no? Que ens seria molt útil tenir aquesta informació en temps real. I llavors hem d'optar per instal·lar doncs, els nostres propis analitzadors de xarxa. Això és un tema que estem parlant amb l'empresa distribuïdora. Bueno, de moment encara sense resultats, però bueno, com deia abans, doncs esperem que a través d'una prova pilot o d'algun altre mecanisme aconseguim al final tenir dades en temps real del consum energètic des del propi comptador intel·ligent, no? Jo també us havia presentat aquí una mica els objectius d'aquest programa Sabadell Ciutat Intel·ligent per veure que l'eficiència energètica incideix en, com a mínim en tres d'ells, no? Com a mínim en el tema de la informació en temps real, claríssimament. És a dir, creiem que l'eficiència energètica o les dades que s'obtenen de les dades energètiques que tenim no les hem de recollir en exclusiva a l'Ajuntament i no han d'estar tancades a l'Ajuntament, sinó que s'han d'obrir al ciutadà.
perquè és la manera també de que hi hagi un efecte multiplicador, de que el ciutadà també assumeixi aquests plantejaments, canviï els seus hàbits energètics. Creiem que hem d'anar a estratègies de dades obertes per tal de facilitar la informació energètica al ciutadà, no? Òbviament, ja ho he comentat, el tema del Carmel, que són la reducció d'estalvis que representa les TIC aplicades a l'eficiència energètica. I després un altre aspecte. Vull passar. Ah, doncs, Val. Un altre aspecte que crec que no és despreciable i que altres països com a mínim no estan despreciant, que és el tema de l'impacte econòmic, és a dir, de les indústries que es poden arribar a crear o dels petits emprenedors que poden arribar a crear aplicacions vinculades a eficiència energètica. Això, per exemple, Alemanya ho té claríssim, fa molts anys que està impulsant el tema de la transició energètica. En aquest cas ho han orientat molt a energies renovables, però també tot això ha representat el creixement d'una indústria que és una alternativa, no? És una alternativa de creació d'activitat econòmica que no podem considerar. França també s'ho està plantejant una mica més tard. Aquí tenim una certa inseguretat jurídica, però és indubtable que cada dia hi ha més empreses que s'estan animant a fer productes orientats a l'eficiència energètica, no? I considerem que això també és important i ens agradaria que a Sabadell n'hi hagués més d'empreses en aquest sentit, no? Per això també ens dediquem a organitzar esdeveniments o fires, congressos, no? Com un que, per cert, organitzem el proper 3 i 4 d'abril, sobre ciutats intel·ligents en general, però orientat a tema també d'energia, que us convido, òbviament, a venir, els propers 3 i 4 d'abril a Sabadell, a Fira Sabadell. I, per últim, l'aspecte que és el més tradicional, no? Dintre de l'eficiència energètica, que és l'aspecte de sostenibilitat. L'aspecte de sostenibilitat és important perquè sabeu que la Unió Europea marca un objectiu que ja pel 2030 ha passat a ser del 30% de reducció d'emissions de CO2. Ara, el 2020, hauríem d'arribar al 20%, ja veurem si hi arribarem. I bé, per tant, totes aquestes inversions que estem fent són una obligació que ens ve ja de la pròpia Unió Europea, no? És algo que no és una opció, no? És algo que hem de fer sí o sí els ajuntaments i totes les administracions. Llavors, nosaltres, dintre d'aquesta estratègia de ciutat intel·ligent, hem definit alguns eixos de treball, no? Veieu que li hem donat, a l'eficiència energètica, li hem donat un eix propi, no? Per la importància que té, no? I veureu també que les inversions que hem fet i els estalvis que hem aconseguit, de fet, dels més importants és en l'àmbit d'eficiència energètica, eh? Tenim, per exemple, aquí us dono unes dades que segurament no podreu, no sé si s'arriben a veure. Per exemple, la telegestió del reg, no? És un cas perquè pugueu veure això que us comentava dels períodes d'amortització, no? Tenim una inversió de 250.000 euros feta i estem generant uns estalvis que aquí posa de 88.000 euros, però és que ara, amb les tarifes d'aigua, havent revisat les tarifes d'aigua, hem comprovat que aquest estalvi és pràcticament el doble. És a dir, estem parlant d'un estalvi anual de 160.000 euros contra una inversió d'aproximadament uns 260.000 euros. Amb la qual cosa tenim uns períodes d'amortització ràpids, que és el que us deia. Es pot vendre amb els vostres responsables pressupostaris, els hi podeu vendre fàcilment, de dir, escolta'm, sí, heu de destinar capítol 6 300.000 euros, però teniu uns estalvis anuals de 150.000 euros que us permetran recuperar la inversió en 2 anys, no? Per tant, sembla que és una bona opció per invertir, no? Això en l'àmbit de medi ambient, per exemple, en aquest àmbit també del medi ambient, ens plantegem una altra cosa. Nosaltres ara tenim telegestió del reg dels parcs i jardins, però no tenim, per exemple, comptadors en aquests punts de reg. Per tant, si tenim una fuita, per exemple, no l'estem veient ara mateix. Hem de tenir la fortuna que el jardiner de torn ho vegi o els inspectors, etc. Bé, una de les inversions que ens plantegem
és fer aquesta monitorització dels punts de reg dels parcs i jardins. No? Intentarem vincular-ho a un projecte europeu, també, si podem. El que us comentava, nosaltres no tenim en aquests moments la disponibilitat financera per fer-ho, però no per això deixem d'intentar-ho i de buscar totes les vies. No? El bloc, evidentment, més important és el bloc de l'eficiència energètica. No? Aquí és on hem fet més coses. Veieu doncs, una inversió en els últims anys d'uns 9 milions d'euros, però alhora un estalvi econòmic anual d'1.800.000 euros. Per tant, déu-n'hi-do també les possibilitats d'amortització que hi ha. No? Amb aquests estalvis doncs, estaríem parlant que en uns 5-6 anys es poden amortitzar les inversions que hem efectuat. Inversions n'hem fet, doncs la que us comentava abans, una de les actuacions insígnia és la de la instal·lació d'enllumenat LED, però no és exclusivament aquesta, no? Us deia, hem reduït la intensitat lumínica gràcies a la regulació de flux i això ha estat una part molt important d'aquest estalvi que hem aconseguit, no? No és únicament les LED. Hem també instal·lat reactàncies electròniques que tenen regulació de flux. Hem ampliat la telegestió punt a punt. Hem també implementat un software de gestió de la facturació que no teníem. Teníem 2.100 pòlisses d'energia. Clar, analitzar allò era un drama. No? Ens colaven gols, si m'ho permeteu, per tot arreu. No? Ara, doncs, amb aquest software de facturació, que, com us deia, com que no tenim encara informació en temps real, ho rebem amb retard, però com a mínim tenim un instrument potent per analitzar consums, per doncs, comparar diversos edificis, veure per què un edifici té un consum més alt que un altre, controlar doncs, el consum per uns períodes de facturació que ens interessin, que sigui un mes, que sigui un any, i això doncs, ens està ajudant molt per detectar errors a les factures, per veure, doncs, per exemple, que bateries de condensadors que havíem instal·lat no estan funcionant perquè ens segueixen cobrant la penalització de l'energia reactiva. Per tant, doncs, no és només grans inversions, sinó que també hi ha petites actuacions que no tenen un gran cost que han ajudat en aquest estalvi. No? I de cara a futur doncs, ens plantegem diverses actuacions. No? Ens plantegem tot el tema que us comentava dels contractes amb empreses de serveis energètics. Ens plantegem ja d'entrada, el proper mes, en teoria aquest mes ha de sortir ja aquesta licitació, una licitació de manteniment de diversos equipaments, d'equipaments esportius, d'escoles i d'edificis administratius, que volem adjudicar a una empresa de serveis energètics. Això vol dir doncs, que nosaltres li diem a l'empresa de serveis energètics doncs, has d'arribar a baixar el consum energètic en 70.000 euros l'any en aquests tots equipaments. Tu veuràs doncs, com ho fas, no? És a dir, hauràs de fer inversions en monitorització, hauràs de posar sensors de presència, segurament hauràs de posar il·luminació LED, però nosaltres, no, si tu et passes d'aquest estalvi que t'estem marcant, si no el compleixes, no t'ho pagarem. Per tant, doncs, bueno, hi ha un incentiu fort a fer això, no? A fer aquestes inversions i a complir un estalvi, de manera que l'Ajuntament al final s'acaba estalviant diners en la pròpia gestió d'aquests equipaments, sense necessitat de posar els diners de la inversió perquè els posa la pròpia empresa. Però per fer això, per tenir la força jurídica per dir-li a l'empresa no, tu no has complert l'objectiu d'estalvi que et vaig marcar, necessitem sempre monitoritzar. Per tant, el pas previ de tots aquests contractes amb empreses de serveis energètics que farem ara i que seguirem fent en el futur, és el pas previ primer és monitoritzar. Sense monitoritzar no tenim la informació, no tenim l'arma per dir-li a l'empresa de serveis energètics que no està fent bé les coses. No? També farem un altre projecte, que és un projecte, us deia abans, el tema de la integració, no? Que és fonamental, no? De dir que no calgui anar a l'equipament a mirar quin consum està tenint, no? Que jo tingui doncs, el meu quadre de comandament, que pugui mirar els diversos en temps real el consum dels diversos equipaments. Això ho estem treballant, també doncs, aquí la Diputació ens ha donat una subvenció per fer-ho, de 70.000 euros, no estem parlant tampoc d'un import molt alt, i d'aquesta manera doncs, aconseguirem tenir centralitzat
el control de la despesa energètica de 50 equipaments de la ciutat, no? I esperem d'aquesta manera, doncs, el que dèiem abans, detectar errors, detectar doncs, mals hàbits, tot això que ens ajudarà a baixar la despesa energètica d'aquests edificis. I ho fem, a més, tenint en compte d'intentar aprofitar tot el que es pugui aprofitar. És a dir, per exemple, quan ens plantegem integrar el control energètic de diversos equipaments en un sol software, hem de mirar d'aprofitar les infraestructures de telecomunicacions que ja tenim. No té sentit desplegar una xarxa de fibra òptica per aconseguir comunicar els diferents equipaments si doncs, ja tenim la xarxa Ethernet que doncs ja la tenim allà, només es tracta d'utilitzar-la. No? A vegades ens trobem que dupliquem o tripliquem xarxes i podríem estar aprofitant doncs, tot el que ja tenim amb un cost, per tant, molt inferior. Nosaltres tenim un dels projectes que ens plantegem és això. En primer lloc, doncs, encara que us sembli mentida, nosaltres no teníem clar quines infraestructures de telecomunicacions estava utilitzant cada departament de la casa. No n'hi havia. Llavors, el primer que hem fet és demanar un inventari a cada un dels serveis municipals que ens digui quines infraestructures de telecomunicacions està utilitzant. Xarxa Wi-Fi, xarxa WiMAX, ADSL, mòbil, etc. No? I veure on hi poden haver doncs, sinergies entre els diferents departaments, de forma doncs, que puguem utilitzar la xarxa WiMAX que s'està utilitzant per la mobilitat, a lo millor doncs, també la podem utilitzar, doncs, per exemple, per la telegestió del REC. No? M'ho estic inventant, però bueno, podria ser una opció. No? Per tant, doncs, també l'aprofitament de xarxes és una cosa important. No? I després també un altre projecte més ambiciós que també ens plantegem i una mica més abstracte és tot el tema de les smart grids, no? El que se'n diu les xarxes energètiques intel·ligents, que seria doncs, en aquest món ideal, no? Que tenim producció energètica descentralitzada a través de plaques solars, on tenim doncs, la ciutat plena de punts de recàrrega de vehicles elèctrics, que no només consumeixen energia, sinó que els propis vehicles elèctrics poden injectar energia a la xarxa, bé, on els propis ciutadans on són alhora productors i consumidors d'energia. Tot aquest escenari, no, que ara mateix encara és una mica un projecte que, bueno, que ens agradaria fer, però que encara no ho hem d'acabar d'estudiar doncs, tècnicament, al final també requerirà d'un software i d'uns instruments de monitorització molt potents. No? Per tant, doncs aquí hi ha un molt camí per recórrer. Segurament aquests projectes de l'Smart Grid o de les microxarxes a nivell urbà sí que són molt, molt ideals per projectes europeus, no? Per projectes d'innovació europeus que puguin ajudar a finançar-los. Aquí, en la part d'e-government, hi hauria dos parts importants també per l'àmbit d'eficiència energètica, no? Tot el que seria el big data, és a dir, ens plantegem que per la nostra gestió energètica és molt important tenir dades del sector privat. No podem no saber, per exemple, quins consums energètics tenim per barri de la ciutat. Ara mateix doncs, podem no saber per què en un barri hi ha un consum de gas molt més elevat que en un altre. Per la nostra planificació energètica ho necessitem. El ciutadà també ha de saber quines són les dades de consums energètics de la ciutat. No? I a lo millor les pròpies companyies també hi poden veure utilitat de tenir les dades, doncs, la companyia d'electricitat, de tenir dades de la del gas i crear un entorn més cooperatiu, no? de traspàs de la informació entre tots. És un projecte també, no és una realitat. No? No us enganyaré que no és fàcil convèncer les companyies energètiques de que et facilitin dades, no? Són molt, molt geloses de les seves dades, però bueno, nosaltres estem convençuts que el camí de la legítima competència no s'ha de fonamentar en ocultació d'informació o en restringir la informació, sinó que això s'ha de donar com una cosa ja doncs que s'ha de compartir entre tots. No? Ara, si us sembla, doncs, només us comentaré quatre pinzellades, perquè ja anem molt una mica més justos de temps, del tema de projectes concrets, no? Perquè veieu, ja dic, jo no vull tampoc cansar-vos amb explicacions tecnològiques que ni sabria fer bé, ni tampoc crec que siguin molt... no hi hagi res que sigui espectacular, no?, del que us he d'explicar.
potser sí que és més, el que és més rellevant és l'abast, no? De dir, no són només proves pilot, sinó que el que hem fet ho hem fet molt a gran escala, ho hem intentat fer-ho a bastant a gran escala. No? Per exemple, el cas de la telegestió del reg dels parcs i jardins. No? Òbviament, hi ha un estalvi important del fet de que doncs, no cal anar en el propi punt de reg a activar-lo o desactivar-lo, no? Es pot fer a distància. També és molt important un altre aspecte en la telegestió. Qui està utilitzant, qui està gestionant aquesta telegestió són gent que hi entén. Són els tècnics de la casa, de parcs i jardins, també ho veurem en el cas dels equipaments municipals. De vegades doncs, els usuaris dels equipaments o els jardiners, en el cas dels parcs i jardins, no posen l'accent en els aspectes de control en aquest cas de l'aigua o de l'energia. Per exemple, doncs, en els equipaments, tot i que es fan formacions, doncs és més difícil que un conserge de l'equipament tingui tan clar, no, tot el que és l'aspecte de l'estalvi energètic com ho té el propi servei de manteniments d'equipaments de l'Ajuntament. No? Llavors, la telegestió ens permet tenir un criteri únic, tenir menys dispersió entre zones de la ciutat que hi ha un estalvi o hi ha una gestió hídrica impecable i zones de la ciutat que són un desastre perquè la persona que està en els llocs doncs, no té el mateix criteri, no? I en els equipaments passa el mateix. En aquest aspecte, doncs, la telegestió és una cosa que hem incidit molt i que ens ha reportat estalvis molt importants que us he comentat abans. No? Tenim el 90% del reg telegestionat, preveiem arribar al 100% i bueno, la veritat és que té un bon rendiment aquest projecte. No? Un cas, per exemple, doncs, que no és propi de l'Ajuntament, és l'empresa concessionària del servei d'aigua potable, l'Aigües de Sabadell, ha fet una xarxa intel·ligent de gestió de l'aigua. No? Això és telecontrol, això és obertura de vàlvules a distància, això és doncs, tenir tota la xarxa d'aigua geolocalitzada i obrir aquesta informació al ciutadà, que encara que sembli que no ho aprecia, vull dir, al ciutadà li agrada saber d'on ve l'aigua que veu a casa seva. Vull dir, és un exemple doncs, d'open data, no? de posar al servei del ciutadà aquesta informació. I en el cas de l'aigua, com que ells fan la distribució de l'aigua potable, han pogut arribar a treure models matemàtics, per models de predicció de la demanda d'aigua. Ells han analitzat el consum d'aigua de Sabadell doncs, en els últims anys i han detectat que hi ha puntes, que hi ha hores vall i en funció d'això van administrant la distribució d'aigua potable segons interessa. No? Per tant, un altre camí molt important, que crec que també és una bona conclusió, no? de tot el tema de les TIC, és que les TIC ens poden ajudar a gestionar millor la demanda energètica. És a dir, ens poden ajudar a fer models predictius, algoritmes, que ens ajudin a ja anticipar-nos, no? A no trobar-nos de cop que, bueno, que hi ha una fallada del sistema perquè no hi ha prou en un moment punta, no? de l'estiu, no? Per exemple, de punta de consum energètic per molt ús d'aires acondicionats, doncs, bueno, tota aquesta predicció, tota aquesta anticipació, també creiem que ho hem de fer a nivell de la ciutat. No? Bé, aquí veieu una mica això que us deia de la geolocalització i bé, tots els avantatges que té aquest sistema. No? Aquí només he apuntat. Nosaltres ara mateix, per exemple, ja ho he deixat una mica apuntat en el tema de les xarxes energètiques intel·ligents. El món del vehicle elèctric obre també un bon sector d'oportunitats per l'àmbit TIC i eficiència energètica. No? Tot el tema de la gestió de l'energia en les bateries del propi vehicle elèctric, com aquesta energia es pot injectar a la xarxa. No? Tot això requerirà, creiem, de software molt potent per gestionar-ho. Nosaltres ara mateix només tenim 3 punts de recàrrega, però bueno, ens agradaria tenir-ne molt, molt més i bueno, al final tindrem la necessitat d'aquests softwares que ens ajudin a gestionar tots aquests fluxos d'energia. En l'àmbit d'enllumenat públic, doncs bé, el que us he comentat, no tenim... No és una certa trampa dir que tot aquest estalvi que diem que tenim, que és d'un milió d'euros anual en el període de 2012-2022, doncs és resulta de la inversió en LEDs. No, no, hi ha una gran part que és purament baixar la intensitat lumínica i això ho hem aconseguit amb la regulació de flux.
Per tant, ha sigut essencial tenir aquesta tecnologia de regulació de flux amb les LED i amb el que no és LED, no? Perquè tenim un 79% ja de punts que disposen de regulació de flux. Aquí doncs, us he comentat també el tema del software de gestió de facturació. No? En el període 2010-2013, sense haver fet tota aquesta inversió en LEDs, nosaltres ja havíem tingut una baixada del consum energètic del 23% en enllumenat públic. I això ho havíem aconseguit, doncs, per exemple, amb aquest software de gestió de facturació que ens ha permès detectar errors en les factures. Eh? O sigui, no cal invertir molts diners. Ja hem arribat amb les LED hem arribat al 30% de reducció de factura, però ja teníem un 23% assolit. És a dir, que era molt rellevant petites inversions que podíem fer en TIC aplicades a l'eficiència energètica. Hem fet també algunes inversions en telegestió de punt a punt de les llumeneres, però aquí els tècnics no es posen massa d'acord si realment és algo que valgui la pena o que no valgui la pena. Però bueno, ho tenim a nivell una mica de prova pilot per controlar doncs, punt a punt la llumeneta. No? El tema de la telegestió de la calefacció que us he comentat aplica el mateix que la telegestió del rec. Aquí també els estalvis no els tenim tan quantificats, però estaríem parlant entre un 10 i un 50%. En funció de si la superfície que s'ha d'escalfar és més gran o més petita, ens dona unitat de criteri, ens permet afinar molt, podem baixar, pujar la calefacció per cada una de les estances dels edificis i els resultats són molt positius amb aquest software que tenim de l'empresa Siemens. No? Ho hem fet en 52 edificis i doncs estem molt, molt satisfets d'aquestes inversions. També tenim aquests analitzadors de xarxa en capçalera que us comentava, que venen a suplir doncs, les dades que no tenim dels comptadors intel·ligents de les companyies, doncs ho hem fet nosaltres instal·lant analitzadors de xarxa. I també tenim telegestió i monitorització de dues instal·lacions de producció d'energia solar. Ja tenim diversos equipaments que produeixen energia solar tèrmica i alguns fotovoltaica i alguns d'ells els monitoritzem. I una, us deia abans que no us explicaria tecnologies de l'altre món, n'hi ha una que sí que ens diuen que és bastant novedosa, que és la que tenim en un habitatge social, en un bloc d'habitatge social, que s'utilitza la geotèrmia per produir o per escalfar l'aigua calenta sanitària i també generar calefacció. I en allà el novedor és que els habitatges o els propietaris, o en aquest cas són els llogaters dels habitatges, poden recarregar, com si fos la targeta d'un telèfon mòbil, una determinada quota de consum energètic, no? En aquest cas de la que ve de la geotèrmia. D'aquesta manera, doncs, bueno, tenen una targeta allà baix al replà a l'entrada de l'edifici i cada mes doncs, recarreguen i d'aquesta manera es poden planificar molt millor el seu consum. No? Només és per l'aigua calenta i la calefacció, però bueno, no deixa de ser, i també per l'aire condicionat, però no deixa de ser una cosa important i pel que ens diuen bastant innovadors. Aquest sistema de prepagament de l'energia doncs que hem implantat a l'edifici de Can Llong 4. La idea d'aquest prepagament és repartir l'energia que els hi generen les plaques entre tots els usuaris. No? Correcte, correcte. En aquest cas no són plaques, és geotèrmia, però sí, el sistema és aquest. És per tenir controlat que produïm això i com ho repartim. Correcte, correcte. A més, aquí sí que, com que no depenem de companyies energètiques, hem donat accés a totes les dades de consum, és a dir, cada un d'aquests habitatges controlen el moment l'energia que estan consumint provinent d'aquesta geotèrmia. Poden controlar-ho un moment. En quina mena tarifa? Doncs mira, no t'ho sabria dir. El detall de la tarificació no t'ho sabria dir, però no ho sé. Sí, estem utilitzant unes... O sigui, a veure, té un consum perquè hi ha unes bombes que han de fer córrer l'aigua cap a... Però no et sabria dir quina tarificació. Això sí, doncs ho podria preguntar als companys
M'imagino que deu ser, m'imagino, intueixo que deu ser més econòmica que la tarifa general del gas, no? Perquè si no, no tindria molt incentiu. No? Una pregunta. Sí. Quan s'acaba el saldo de la targeta, se'ls talla la confusió? No, entenc que aquí hi hauria, ha de recarregar la targeta. Si no ho fa, doncs bueno, sí que hi pot haver el tall, no? Però bueno, en principi hi ha les dues opcions, és a dir, tu pots utilitzar el sistema de prepagament o no, o fer-ho a posteriori. Clar, si tu utilitzes el sistema de prepagament, doncs, bueno, en principi el que passa és que si gastes més, doncs t'acabaran cobrant més. No? No tallaran. Si tu ja llavors no pagues allò, sí que es derivaria un tall, no? Però si intenta cobrar, doncs, lògicament al final s'ha d'acabar cobrant el consum generat. No? Però ajuda molt més a la planificació. El que sí que ens diuen és que doncs, tu veus molt més com t'està baixant el saldo, no? com en un, justament com en un telèfon mòbil. Dintre d'aquestes vivendes, hi ha alguna pantalla gràfica que pugui veure l'usuari, encara que sigui una persona gran, amb una corba de consum acumulat que té? No sé, això seria més fàcil i més traumàtic a l'hora de dir, ara tinc fred, què passa? Ah, no veu el saldo. Ho tenim, eh? Això del el que comentava abans, o sigui, la monitorització la tenim, eh? No sé si arriba en el detall, no he vist la pantalla que se'ls està donant als usuaris, però sí que em consta que tenen tota la informació, eh? I fins i tot doncs, es poden connectar no només a l'edifici, sinó que no només a la pròpia casa, sinó que en qualsevol ordinador doncs, tenen un software on es poden connectar i veure el seu consum. Si no sé quina, si el software aquest és molt intel·ligent, no? I dona també consums acumulats o no. Però segurament sí, però en els casos particulars hi ha petits equips elèctrics que poden tenir gràficament aquesta informació de que estàs gastant d'electricitat en aquell mes, no? I això, evidentment, amb la companyia elèctrica no pot fer que pagui un dia, però sí, bueno, que hi ha una tarifa, sí, però bueno, la idea és que controlis millor visualment i actuïs per evitar el salafo i pugui ser el mes. Està clar, s'ha d'anticipar, no hem d'anar... No es farà el tall. Sí, per suposat. Jo entenc que la idea de posar aquest software de monitorització va ser aquesta, no? De dir, escolta, no deixem ningú tampoc... Sí, fa molta gràcia el tema de propagament i després dius què passa, qui més ens hi ha a veure si es descontrolarà. Exacte, sí, no, que no tinguem un... Sí, bueno, i bé, aquests temes de la... Aquesta, ens plantegem doncs, de cara a futur l'aspecte de la... Aquí hi ha un aspecte també important, que és l'aspecte dels sensors de presència. No? Us deia abans que hi havia uns períodes d'amortització relativament ràpids. No? En el cas dels sensors de presència, ho calculem en uns 5-6 anys, el període de retorn de la inversió, no? amb els estalvis que aconsegueixen generar. I nosaltres seguirem doncs, en aquesta línia, el que us comentava. Tenim aquesta licitació en vista de 12 equipaments, del manteniment de 12 equipaments, que sortirà properament. I aquesta licitació també de centralització de la monitorització de diversos edificis. Ja doncs, per anar acabant, o sigui, unes altres iniciatives que hem tingut és una mica per difondre-ho en el ciutadà. Us he parlat molt de coses internes de l'Ajuntament. S'ha fet una campanya que ha estat força reconeguda també a fora de Sabadell de cessió de comptadors intel·ligents a les llars, no? Estem parlant d'uns comptadors intel·ligents que no són com els que ara estan instal·lant les companyies, sinó que són molt més didàctics, que són, per començar, són inalàmbrics, és a dir, que te'ls pots emportar per tot arreu de la casa, de manera que tu, doncs, quan encens el forn, veus automàticament l'impacte que això té en el consum elèctric. Et donen dades en euros, et donen dades en emissions de CO2, en generació d'emissions de CO2. Ha tingut tant èxit, doncs mira, que ho portem fent des de l'any 2009 i no parem de treure noves remeses. Ja anem per la cinquena fase, no sé si hi haurà alguna fase més. Hem abarcat a 100 habitatges, lògicament això amb impacte quantitatiu a nivell global de la ciutat no és molt alt, però sí que les dades ens diuen que gràcies a això s'ha reduït la despesa d'energia en un 13%. Com ho implementeu aquesta acció? Aquesta acció, o sigui, nosaltres cedim els comptadors 3 mesos
en l'usuari. I m'imagino que la pregunta és com ho paguem, no? Suposo. Sí. Com paguem aquesta... aquesta... Jo ara parlo de memòria, em sembla que això... em sembla que això bé s'ha dit, bé, hi ha algun tipus de subvenció de la Generalitat, em sembla. Eh? No, no vull... La Diputació, que són la Diputació. Doncs... Quan parlaves del projecte d'Helena, segueix la Diputació. Correcte, és EFERGI, és això. Eh? Les famílies, com la seva... Es fa una... O sigui, hi ha un termini de presentació de candidatura i hi ha uns requisits que siguin de... No, siguin de Sabadell, òbviament, hi ha una sèrie de requisits, però molt bàsics. Eh? És bàsicament, doncs, bueno, el primer que ho demana és el que se l'emporta. Després, el que sí que hi ha, doncs, per ajudar, en el... si instal·léssim el comptador i els deixéssim de la mà de Déu, doncs, segurament no arribaríem a aquest 13% d'estalvi energètic. És a dir, aquí darrere hi ha una feina d'informes, de sessions, de formació, d'anar fent doncs, seguiment de cada un en les problemàtiques que es van trobant, i al final doncs, arribem a aquest 13%. Hi pot haver una altra persona doncs, que et diu no, mira, a mi no m'ha servit per res. És cert, vull dir, passa, eh? Passa. Però també és veritat que potser no li ha servit per res perquè allò, el consell que se li ha donat de treure'ls, de pagar, de no deixar els electrodomèstics o els, sobretot els aparells electrònics en stand-by, doncs no n'ha fet cas. No? Llavors, bueno, no ha tingut estalvi, però no és culpa del comptador. No? Aquí us he assenyalat, us parlava abans del tema dels projectes europeus, en tenim un que l'hem guanyat i va en aquesta línia, no? Molt d'instal·lació de comptadors intel·ligents i de, com us deia abans, d'integració, eh? Integració de les dades d'aquests comptadors intel·ligents i al final que t'ajudin a treure el que és uns patrons de consum energètic a nivell d'un barri de Sabadell, per exemple. No? Nosaltres hem agafat tres edificis representatius de l'àmbit d'habitatge, de l'àmbit d'edifici administratiu i també d'un àmbit més, entre cometes, industrial. I el que es tracta és, amb aquestes dades que recollim de comptadors intel·ligents, al final acabar traient el patró de consum energètic d'aquests districtes o d'aquest barri. Que la Unió Europea li diria que és el patró del consum d'un districte, d'una ciutat mediterrània de tamany mitjà. No? Ja, això... És una cosa que també... I aquest projecte el desenvolupem doncs, en el marc del 7è programa Marc, amb els municipis amb un municipi de França, amb Orleans i del Regne Unit, Corby, i es portarà a terme en els propers 2 anys. No? Però una mica dona la idea de la importància que li dona la Unió Europea a tots aquests temes de software i de gestió de dades. No? No tant a vegades de hardware, també, però no tant de hardware, sinó sobretot de la intel·ligència que hi ha després en la fase d'anàlisi de les dades energètiques. Seguirem, això seria... També tenim alguns projectes doncs, que van molt en la línia canviar els hàbits energètics de les llars, no? que seguirem desenvolupant properament. El tema de l'Open Data us l'he comentat, la importància que li donem a que les dades arribin al ciutadà. No? I nosaltres ja tenim un portal Open Data, malauradament no hi ha dades energètiques encara, però la idea de futur seria aquesta, que hi poguéssim obrir totes les dades de consums energètics del ciutadà, les mateixes dades que veiem nosaltres de la facturació, per exemple, amb aquest software que us comentava, que ho poguéssim obrir al ciutadà. Una, en quant al que us deia d'aprofitar les xarxes existents. No? Nosaltres, per exemple, per què no ens podríem plantejar, ara que Telefònica, per exemple, està desplegant la fibra òptica a la ciutat, doncs per què no podem reaprofitar les infraestructures privades, en aquest cas, no? Arribar a algun tipus de cooperació per poder-les utilitzar amb fins públics. No ho hem plantejat, però seria una línia possible, no? Per mirar d'optimitzar, no duplicar, no fer la nostra pròpia xarxa de fibra òptica interna, sinó unir-nos a aquesta xarxa que ha desplegat un privat. Bé, el resum de tot això, doncs, la foto és, escolteu, d'inversions que ja hem fet, doncs, són 30 milions en els últims anys en els diferents àmbits. Atenció, no dic que ho hagi fet l'Ajuntament, eh? Estic dient que aquí darrere hi ha altres administracions que han ajudat i han subvencionat aquest procés, no? Però alhora doncs, tenim uns estalvis
de 2,5 milions. El que us comentava abans, que l'eficiència energètica és el Carmel. Aquí els períodes d'amortització surten molt millor. Si us en doneu compte, doncs, en eficiència energètica estem parlant d'inversió de 9 milions, estalvi pràcticament 2 milions anuals. En altres àmbits, doncs, en surt pitjor. Mira, a l'àmbit de medi ambient hem invertit 21 milions i només tenim un retorn anual de 394.000. Per tant, els períodes d'amortització són molt alts, molt llargs. Però, en canvi, l'eficiència energètica surt també als números. Per tant, la conclusió, doncs, una mica d'aquesta doncs, xerrada seria aquesta, llançar-s'hi. I hi ha vies per fer-ho, encara que els recursos de l'Ajuntament doncs, de vegades no estan disponibles i doncs, al final resulta en un estalvi important al llarg del temps. I això és tot. Espero no haver-me allargat en excés i que hagi sigut amè. Sí. Si hi ha preguntes, podem fer ara preguntes. Sí, m'ha comentat que feu traducció de flux sobre l'ERP. Sí. A principi de l'ERP que s'està utilitzant ja és bastant poca potència. No? Sí. I per tant, vas a regular, o sigui, vas a baixar el flux d'una cosa que ja té poca potència. Correcte, és així, és així. És a dir, nosaltres estàvem estàvem tenint una intensitat lumínica molt per sobre del que marcava la normativa. Llavors el que hem fet és adaptar-nos. I és cert que l'estem baixant encara més, però estem sempre dintre de normativa. O sigui, això sempre s'ha cuidat. Ho dic a nivell de retorn, perquè sobre parets i s'està plantejant de posar de canvi a la parada de més fals de l'aigua. En alguns casos, amb un límit del 50%, i tot, te'n vas a 15 watts per punt de llum. Clar, per estalviar 15 watts per punt de llum, et no surt de la llum. Que la potència que estalvies és molt poqueta. Correcte. En canvi, el que és l'electrònica del límit és bastant car. I llavors, en 10 anys no ho dic. A nivell econòmic. Llavors, és que això preguntar-vos un tip. Sí, a veure, nosaltres el que hem fet és, primer vam fer unes auditories de les zones de cada zona de tota la ciutat, no? I on hem atacat, nosaltres hem posat LEDs al 30% de l'enllumenat públic. Allà ens surten els números. En aquests punts on hem orientat la inversió, ens surten els números. Per què? Perquè era el lloc on no hi havia regulació de flux, per exemple. I això fa que hi hagi un retorn de la inversió en 10 anys. I amb un benefici, o sigui, no només retorn de la inversió, sinó amb un benefici. Ara, és veritat, i els tècnics també ens ho diuen, que si ara ens plantegéssim una altra inversió, hauríem d'analitzar molt més on la fem i com la fem. Per això que dic, perquè l'enllumenat que ja canviaríem no seria tan ineficient com el que hem canviat ara, no? Però nosaltres ens han sortit, els números han sortit. I a més, els estalvis que ara que estem tenint ja dades reals, estem veient estalvis molt forts. Vull dir, entre 70 per punt de llum, entre un 70, 67, 77%. En funció de si hi havia regulació de flux o no. Si no hi havia regulació de flux, un 77. Si hi havia regulació de flux, un 67 aproximadament. Les primeres dades que tenim. Només per complementar-me la pregunta que l'espai de a més, jo tinc el dubte del dinable i jo també m'he quedat a mica... Jo no he acabat d'entendre si l'explicació que has fet de la implantació que ha fet el LED va acompanyada d'immersió o no va animat. És a dir, si ho posen lampes a prop de poc de baixa potència, per què no ens falta animar-les? No ho sé. Això hauria que em detallessis. Mira, jo no sóc un tècnic en enllumenat públic, llavors em costa una mica donar-te tants detalls. A veure, el que et puc dir és que hi ha hagut una... O sigui, que la regulació de flux ens ha ajudat molt, això sí. És a dir, que l'estalvi que estem aconseguint amb les LED únicament, si no tinguéssim la regulació de flux, no ens funcionaria. Si no m'equivoco, s'ha anat a baixar, amb la regulació de flux s'ha anat a baixar un 30%, baixa un 30% la intensitat lumínica.
I llavors hi ha més dades de concretament com és la LED que hem instal·lat, m'hauria de remetre ja a passar-te la informació més tard. No passa res, perquè no, la veritat és que no conec tècnicament el detall. Suposo que sí que té impacte, com tu dius, en l'estalvi, no? M'imagino que... A vegades, implementant-me com el senyor, sí. Potser és més barat directament agafar un LED menys potent i no cal dimar-ho. Segons com, si evidentment l'objectiu és anar a complir el mínim de la normativa, sí. És anar directament al gran, perquè m'he trobat amb altres enginyers d'alguns municipis que em diuen, bueno, mi pateix una diferència de sobres i mala. I dic, estàs fent una doble inversió, una lampa més cara i un sistema d'animació. Correcte, correcte. Però tradicional, potser raó nou i realment per què ho vols fer. Hi ha alguns arguments, a vegades surt una mica bueno, de dos cantó que diuen, no, però és que a vegades hi ha algú que posa una denúncia i hi ha poca luminositat i jo refiro de tot, puja la llum. Bé, això, a veure, si la normativa està complida no ha de tenir por ningú res, de res de més. Vull dir, potser de permetitzar aquest... Això ens passa, però, eh? Sí, sí. Els veïns és important, eh? És a dir, tu pots dir que sí, que compleixes els luxos i els alcaldes que vols tenir l'equip content. Sí, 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 molt sí. No, no, o sigui, en això teniu raó, és a dir, no és fàcil. No és fàcil i hem tingut al principi, doncs ara que doncs hem tingut algunes queixes, no? De dir, ostres, què està passant? Aquí no, vaya canvi que heu fet, no? D'això, que aquí no es veu res, no? Exacte. Aquestes queixes l'hem tingut, però l'hem tingut al principi i a poc s'han anat diluint. No han continuat, i el criteri en general ha sigut aquest. Hem tingut algun... És possible, no?, que en alguna zona, per exemple, però més per tema de mobilitat de cotxes, o sigui, per exemple, túnels on hem instal·lat també les LED, en allà doncs, estem encara donant més intensitat de la que marca la normativa, no? No ens hem acabat de... Hem hagut de fer-nos una mica enrere amb el que... Però són casos puntuals, perquè tampoc no podem, el que no podem és trencar l'equilibri econòmic del contracte. Llavors tampoc estem una mica lligats amb aquest aspecte. No? Jo també volia preguntar-te, quan dius que hi ha hagut, heu fet l'anàlisi de factures i que heu tingut errors i que això ha implicat una reducció del 23%, aproximadament quin tipus d'errors eren? Eren una potència contractada errònia? Eren factures duplicades? Sí, hi ha des d'errors purament de gestió de la pròpia companyia que nosaltres se'ns colaven, és a dir, escolta'm, et colaven un import que era incorrecte. Dintre de les 2.100 pòlisses que tenim, doncs n'hi havia una que te l'havien, no passa sempre, ni molt menys, però sí que doncs, bueno, doncs en el període aquest 2008-2012 doncs, hem trobat algunes vegades errors d'aquest tipus, errors purament administratius. Després hi ha temes, doncs, com comentaves, de reducció de potència, que podrem fer gràcies a tenir molt més controlat que els consums. I després també doncs, he posat l'exemple abans del tema de les bateries de condensadors, no?, que vam instal·lar perquè no ens penalitzessin l'energia reactiva i que doncs, després no ens la seguien cobrant. No? Llavors, bueno, això gràcies al software aquest de gestió de la facturació doncs, ho hem pogut detectar. O sigui que bueno, no és el 23% aquest que jo deia no és tot d'aquest software, hi ha altres coses, però sí, sí, ens ha ajudat força. Vull dir, l'únic aquí doncs, inconvenient és que tenim les dades tard. Vull dir, se'ns volquen aquestes dades doncs, en aquest software doncs, amb més retard del que nosaltres voldríem. Ara podem donar dades de consums del 2013, per exemple, però estem al mes de març ja, no? I amb la monitorització que feu, es controla la factura que us estan cobrant amb la monitorització? Aquesta és la idea. La idea és aquesta. La idea d'aquest software és, del software de gestió de la facturació, és que t'ajuda molt a comparar-ho amb les dades que a tu et venen dels analitzadors de xarxa, dels teus propis analitzadors. Llavors pots comparar els consums de dir, ostres, aquest consum de quilowatts que m'apareix aquí no s'assembla amb res amb el que em surt amb la... Llavors valideu mensualment aquelles factures. Correcte, correcte. Ho intentem.
Perquè dic tenim, jo he dit que tenim, jo he dit que tenim el gestor energètic, tenim un gestor energètic. El gestor energètic, si tinguéssim gestors energètics en plural, seria més fàcil de fer-ho, no? Però bé, sí, sí, ens en sortim, ens anem sortint. Quanta gent teniu dedicada? Com estructura el tema de l'explotació de les dades que genereu per la gestió? Com teniu pensat estructurar-la? Sí, sí, sí. Mira, a veure, per exemple, el tema de l'enllumenat públic, vale? Que tenim telelectura. Això ho fa l'empresa adjudicatària de l'enllumenat. Vale? Aquí ho tenim delegat. Vale? En certa, ho fa la pròpia empresa adjudicatària. Nosaltres tenim, podem accedir a la informació, li podem demanar la informació, però en principi el que és tot el que és la gestió diària ho fa l'empresa. La climatització, per exemple, parlava abans de la telegestió de la climatització dels edificis, això ho tenim intern nosaltres. Hi ha una persona que és el que controla tots els equipaments municipals, cada dia fixa les consignes, etc. El REC també és intern, per exemple, també s'està gestionant internament. De moment el tenim així, no ho tenim en un únic lloc, és a dir, no tenim un macrocentre d'anàlisi de dades. Ens diuen que hem d'anar cap aquí, però de moment encara no, això no ho tenim. Ho tenim més centralitzat que abans, en el sentit de que no és cada edifici que té el seu propi gestor i desconnectat del món, però més o menys ho tenim encara per cada vertical, no? com es sol dir, REC, climatització i enllumenat públic. Perdona, cada plataforma de gestió de cada vertical és propietària d'aquell vertical, no? O sigui, els de clima gestionen la plataforma de clima, els de REC gestionen la plataforma de REC, Bueno, no hi ha una plataforma global que englobi tot el vertical. Encara no. Però bueno, en això estem. Això sí que no ho he dit a la presentació i crec que és important, no? Tot el tema dels software propietaris, d'anar molt en compte amb aquests temes, no? Perquè ens ha passat en alguns casos de que no hem pogut centralitzar coses que hauríem volgut centralitzar perquè doncs, les parts doncs, no volien cedir les dades cap a dalt, no? Llavors en això s'ha d'anar en compte i bueno, ara per exemple en aquesta licitació que estem traient de monitorització, de centralització de monitorització, sí que estem parlant ja del software lliure, etc. O sigui, aquest tema és important, eh? I la idea és aquesta, la idea és que tot vagi a un únic software, no? A una única plataforma, però hi ha aquest risc de quedar una mica presoner d'un proveïdor, no? Això s'ha d'anar molt en compte. Hi ha altres experiències que ens ha passat doncs, de mobilitat, per exemple, no? de voler doncs, cedir, de voler utilitzar, per exemple, que segurament doncs, en molts ajuntaments ja hi és, no? El temps d'espera dels autobusos, no? Que apareix a les parades, doncs, bueno, aquesta dada perquè vagi a una app, doncs, l'empresa que gestionava que tenia la informació doncs, que gestionava el servei aquest de control del temps d'arribada dels autobusos ens va dir, no, si vosaltres voleu treure-ho amb una app em sembla molt bé, però ens pagueu un peatge, no? D'entrada. D'entrada et deien això. Llavors, aquestes situacions, o d'altres vegades, pot ser, doncs no te les dono i ja està. I et quedes sense les dades, no? Llavors, aquest risc hi és, eh? No estic dient que sigui el que ens ha passat en la majoria dels casos, però aquest risc hi és i s'ha de tenir en compte a l'hora de tenir aquesta horitzontalitat, s'ha de tenir molt en compte aquests temes. En cas de Siemens, que teniu un gestió energètica amb equipament, perquè no s'ha de sentir. Sí. Té confidencialitat de dades o...? No ens hem, o sigui, nosaltres estem en el procés aquest de centralització, però en el cas de Siemens no ens hi hem trobat encara. O sigui, no hem intentat encara volcar les dades a una plataforma doncs, superior, diguéssim. No t'ho puc dir. No sé quina seria la seva reacció davant d'això. Jo entenc que també hi ha un aspecte que en el cas concret de la climatització no sé, però hi ha un tema de propietat de les dades. És a dir, aquí l'important és que en les licitacions que es vagin fent quedi clar que la propietat de les dades és del propi ajuntament, no?